Hola, bon dia, xiquets i xiquetes, com esteu? Nosaltres som Anna i Carmen, mestres del col·le Mestre Gaspar López de Benidorm. Avui volem celebrar les trobades encara que siga de forma virtual. i per això volem explicar-vos un taller molt fàcil i divertit. Com fer plastilina. Mireu, mireu! La plastilina anem a agafar un got per a mesurar les quantitats. Necessitarem 3 gots de farina, un got de sal, un gotet d'aigua, 3 cullerades d'oli i a més podeu afegir-li qualsevol colorant que tingueu a casa per donar-li un poquet de color. Primer afegim 3 gots de farina. Després afegim un got de sal. Seguidament afegim una tassa d'aigua. I posem 3 cullerades d'oli. Ens queda amassar la massa . Per últim, afegim els colorants. Queda dir-vos adeu I esperem que us hagi agradat tant com a nosaltres. Molts ànims i molts besets. Adeu!